De la cobla modern, aquí tenim el flabiol, petita flauta, que es toca amb una sola mà i que dona tota la introducció de la sardana. Sempre el petit motiu que sentiu abans que comenci la música és un introit de flabiol. És aquest instrument i es sent, quan s'acaba la introducció, un petit cop de tamborí. És a dir, que el músic que toca el flabiol toca dos instruments, el flabiol i el tamborí. Bueno, aquí teniu tota la presentació de la cobla. Us puc ensenyar, perquè ara toquem amb particel·les i partitures. Abans es feia tot de memòria, però ara, com som més a més nombrosos, aquí teniu un exemple de partició, una partició escrita a la mà, per exemple, i una partició escrita amb la màquina, amb l'ordinador, ara que és una mica més modern. Cada músic té la seva particel·la i, doncs, intentem de tocar junts. La feina de la cobla és tradicional, és a dir, que toquem per les festes majors de cada poble. A Barcelona és per la Mercè, per exemple, i cada poble de Catalunya té el seu sant i la seva festa major, i en aquesta ocasió la cobla ve al poble. Generalment comencem amb la missa, animació de la missa, després el ball de les cuineres, i a la tarda, sobretot, fem sardanes i a la nit sardanes i balls. Aquí tenim la feina actual de la cobla. La cobla també toca la sardana, però pot fer concert amb música clàssica i fins música de jazz. Ho dic ràpidament perquè ara els instrumentistes es diversifiquen i la cobla també, doncs, intentem de fer moltes coses.